¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Safor en alerta per sequera. L'educació secundària en perill en la Font d'en Carròs. Al 14% de la seva capacitat, amb 4 hectòmetres cúbics dels 27 disponibles, es troba en aquests moments l'embassament de Beniarrés. Una situació prolongada en el temps que, junta les poques expectatives de pluja, provocava que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer declarara ahir que el sistema del Serpis, del qual formen part municipis de la Safor, passa de prealerta a alerta per sequera. Una sequera que no ha alleujat la poca pluja caiguda al mes de juny, i és que, com han explicat, estan els terrenys tan secs que no ha arribat a filtrar-se. Per aquest motiu, des de la Confederació es convida a les localitats de més de 20.000 habitants i als ciutadans a que es prenguin mesures restrictives. Des de la Confederació comenten que, en general, no es notarà de moment aquesta sequera, no s'espera, per exemple, que patim talls d'aigua, sí que ho patiran els regants. Reunió decisiva la que s'ha produït este matí a la Font d'en Carròs. AMPA, famílies del municipi, ajuntament i direcció del Col·legi Francesc Carròs. L'auditori de la Casa de la Cultura s'ha plenat per decidir si l'alumnat de secundària continuarà el curs vinent els seus estudis a la Font o es traslladaran a altres instituts de la comarca. Una decisió que Conselleria deixa en mans dels pares i mares d'este alumnat. Fins ara, el Col·legi Francesc Carròs estava catalogat com a institut escola. Acollia des de l'etapa d'infantil fins a l'ESO. Segons han informat en la reunió, la intenció de Conselleria d'Educació és que aquest tipus de centres desapareguin. Mal haver sigut vindre ací, parlar amb nosaltres, que estem demanant reunió des del mes d'octubre passat, per a explicar-li el problema que hem tingut. És una solució que es va buscar des de l'any 2017, i assumíem nosaltres, mentre s'anava a construir aquesta ampliació del CEIPSO, no? Del plan, en el pla Edificant 2, n'hi ha uns costos que s'havien de fer i també n'hi ha unes obligacions que el professorat i la direcció del centre havia d'assumir, igual com les famílies han acceptat instàncies, instal·lacions que estaven preparades per infantil i per primària i anaven a ser usos compartits. Ara els pares i mares han de transmetre la decisió a Conselleria i sembla que l'elecció és clara. La presidenta de l'AMPA del Francesc Carròs, Cristina Naranjo, indicava que si es queden al municipi, potser aconseguisquen ampliar les instal·lacions per oferir en condicions l'educació secundària al municipi. Si se'n van, en canvi, es perdrà tot el lluitat. Ja els contàvem aquesta setmana que les expectatives dels hotelers per aquesta temporada eren bones i que la temporada alta s'allargava cada vegada més de juny a setembre i ja tenim dades que ho corroboren. Segons la patronal Osbec, Gandia ha sigut la ciutat de la Comunitat Valenciana a millor ocupació hotelera la segona quinzena de juny. Gandia se situa al capdavant amb un 94% d'ocupació, seguida de València amb un 90% i Benidorm amb un 88%. Quant al perfil del turista, el 80% dels visitants de Gandia són nacionals. Amb aquestes xifres es tanca un mes de juny excepcional amb un 89% d'ocupació mitjana a la província de València i bones previsions de cara a aquest mes de juliol. Les reserves confirmades per aquesta primera quinzena de mes es troben ja en un 85%. Margem fins a Beniarjó perquè allí serà on a les 9:30 de la nit se celebrarà la representació de l'òpera La Ventafocs de la mà de les Arts Volant. Es tracta d'un projecte de difusió cultural del Palau de les Arts Reina Sofia de València en col·laboració amb la Conselleria de Cultura, la Diputació de València i l'Ajuntament de Beniarjó per fer arribar l'òpera a qualsevol racó del territori valencià. Una obra itinerant on la companyia viatja en un gran camió preparat per transformar-se en escenari allà on vaja.
Frutas Amador patrocina els esports. Per fi ja podem veure les màquines treballar dins del Guillermo Lagüe, el camp de futbol del Poliesportiu Municipal de Gandia, per a realitzar el canvi de gespa que en tan mal estat estava i que ha provocat alguna lesió de gravetat, com és el cas de la d'Òscar Bertó, la més sonada en els últims mesos, i que el va deixar al dic sec des del passat mes de novembre fins a fa escassament dues setmanes. Esta actuació, que ja va anunciar el consistori gandià dins del Pla Resol fa un parell de setmanes, va tindre una durada de mes i mig, segons el consistori, és a dir, va estar per al principi de la competició lliguera, a falta de saber, això sí, on va jugar el club de futbol Gandia, i té una inversió de prop de 400.000 euros. Començaran les actuacions de renovació de gespa artificial, que també alberga l'adequació del sistema de rec, són aspersors emergents de llarg alcanç, i una gestió de residus. Dir que la gespa artificial és d'última generació, FIFA Quality Pro, que complís amb normativa europea 15.330/1 i també complís la normativa de microplàstics que respeten el medi ambient. Dir que aquesta actuació són 378.000 euros i més o menys les obres es diuen que aproximadament estaran realitzades en mes i mig acabades per també tindre en compte l'inici de temporada dels clubs que poden utilitzar el Guillermo Lagüe. Segons han pogut sentir, el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Gandia estan instal·lant una gespa d'alta qualitat d'última certificació per la FIFA, a més de l'adequació del sistema de rec i el canvi dels aspersors que estaven trencats. Per fi, una obra més que necessària al Poliesportiu Municipal de Gandia, així com també el canvi i remodelació i renovació del pavelló municipal del Poliesportiu i també de les piscines cobertes. Ara, falta saber quina utilitat se li va donar per als diferents clubs. En el pavelló sabem que la Le Plata, en les piscines sabem que el club més antic de la història de la comarca de la Safor li donarà un ús més que eficaç, però i el club de futbol Gandia? Encara no sabem en quina divisió podrà utilitzar esta nova gespa del Guillermo Lagüe. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.